5 raons, 5 per anar a veure En alta mar. Primera, per la seva posada en escena. Una posada en escena molt senzilla, però molt, molt enginyosa i molt efectiva. Segona, pel text. Aquest gran text de Slavomir Rosek, autor polonès que va morir a Niza el 2013 a l'edat de 83 anys. Va començar la seva trajectòria professional com a periodista, però aviat es va decantar per la novel·la, el teatre i el dibuix. La seva obra gira al voltant de la condició humana, l'alienació i l'abús de poder dels sistemes totalitaris. L'any 1997, en tornar de l'exili, va ser guardonat amb l'Orden Polonia Restituta en reconeixement a la seva contribució a la cultura polonesa. Tercera, perquè és allò que anomenem teatre de l'absurd, però que en realitat és una comèdia àcida on queda molt ben retratada la classe política. Escrita l'any 61 d'una actualitat política brutal. Amb un humor surrealista i presentant els personatges en una situació grotesca, aconsegueix el seu propòsit. Quarta, perquè són de Reus, no cal que et desplacis a Reus. Pots venir a l'Almeria Teatre i gaudir d'aquesta companyia. Ells són Projecte Longanime, una companyia de tendra acollita, tot i que els seus components porten a les espatlles un llarg recorregut sobre els escenaris. Gerard Domènech ha treballat en companyies com Toni Albà o Clàunic de Tricicle. Carles Vigorra ha participat en les sèries de TV3, Nit i Dia, Polseres Vermelles i El Crac. Quim Sorio ha treballat amb Lluís Pasqual, Quim Mallafré i Oriol Grau, entre altres. Lluís Graells ha estat director del Festival Cos de Reus. I cinquena, perquè a l'acabar la funció podràs degustar vermut Miró per ofegar les penes, com un bon nàufrag.